Estem en marxa. Avui al nostre programa retrobem els continguts relacionats amb el món del consum, el consum i la qualitat de vida, tot just parlant, tot seguit, amb la presidenta de la CUS, de la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, Salut, Consum i Alimentació, la senyora Carme Sabater. Aquí vostès, ara mateix, aquells que ens veuran després a les xarxes socials, Facebook, YouTube, Twitter, etc. Poden veure a la meva dreta, a la seva esquerra, davant de la pantalla. I avui amb la senyora Sabater comentarem diferents aspectes a considerar, a tenir en compte a l'hora d'exercir els nostres drets, evidentment, com a consumidors i usuaris. Avui el que farem al llarg d'aquests propers minuts serà incidir en diferents aspectes, però centrant-nos en alguns d'ells ben concrets. Pensem que resulta evidentment interessant per a tots vostès, per exemple, conèixer alguns aspectes a tenir en compte, especialment pel que fa, perquè és un tema d'actualitat avui dia, pel que fa a l'hora d'escollir quina és aquella companyia de telefonia que ens pot interessar més, contractar, i quins problemes, quins entrebancs, quins dubtes pot generar el fet d'establir aquesta relació contractual amb qualsevol de les companyies de telefonia que decidim. També en altres programes parlarem, per exemple, de les targetes de crèdit i de molts altres aspectes, contractes, assegurances, en fi, la llista és molt llarga, però avui ens centrarem, com acabo d'esmentar, en el tema de la telefonia. Per Esteve, la salut és el més important. Per això, treballa pensant en tu, oferint-te els millors productes, col·laborant amb la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, que es preocupa per la teva educació sanitària i defensa els teus drets. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat s'apropen a tu per tal que sempre estiguis en bones mans. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat t'ofereixen aquest espai. Bé, doncs, senyora Sabater, Carme Sabater, presidenta de la CUS, bon dia. Què tal? Bon dia, benvinguda i molt amable. Clar, si fa no fa, avui dia tothom gairebé, a nivell de percentatge, jo diria que un 99% de consumidors tenen, o 100% gairebé avui dia, tenen contractat un servei de telefonia mòbil, oi? Gairebé? I tant. Jo diria gairebé, com dieu, el 100%. Gairebé el 100%. Perquè qui no el té amb les noves tecnologies, el té amb el que feien servir de tota la vida, i també hi són. Clar, és que avui dia les companyies de telefonia mòbil no només ofereixen serveis de veu, dades, internet, emmagatzematge al núvol, en fi, és tot molt complicat. És molt complex. Llavors, intentarem donar, tampoc de manera exhaustiva, però intentarem donar, la senyora Sabater ens donarà un seguit de consells, jo diria que bàsics, molt bàsics, essencials, però importantíssims, tots ells, a l'hora de contractar, a l'hora d'escollir, abans de contractar, una companyia de telefonia. A veure, per on comencem? Jo començaria perquè normalment sempre tenim la tendència d'anar a la botiga o de trucar per telèfon. Però jo, un cop ja ens hem decidit a tenir un telèfon mòbil, una tablet o altres aspectes que puguis tenir a la llar, com internet, etc. Jo el que faria és fer una ullada als webs de les diferents companyies. En allà hem de trobar
doncs, les condicions generals de contractació, les prestacions, les tarifes, les possibles indemnitzacions si hi ha problemes, els terminis de contractació o de permanència, el dret de desistiment quan es fa a través del telèfon, que d'això ja en parlarem després. També podem, encara que sempre es resisteixen, demanar que s'enviïn per escrit aquestes condicions. I després, si ho fem a través d'un contracte amb una operadora, que parlem d'atenció al client, el cost màxim de la trucada és evident que és una trucada normal o moltes vegades és gratuïta. Clar, moltes d'aquestes companyies ofereixen precisament aquesta trucada gratuïta com a deferència comercial per captar més clients. Evidentment, perquè no són de 2 minuts, són de 20 i mitja hora, perquè estan intentant convèncer la persona perquè escolli o un telèfon de molta d'alta gamma o diferents tarifes. Jo me'n recordo, és un tema personal, jo me'n recordo fa no massa, que vaig arribar a tenir una reticència absoluta a parlar amb segons quines companyies, precisament per això que vostè diu, perquè la trucada mínima eren 20 minuts i llavors em donaven un allau d'informació tan brutal que quan portàvem 5 minuts parlant ja no me'n recordava del que m'havien dit abans. No es podia processar. Exactament, i això és, no sé ara si això funciona de la mateixa manera, perquè fa temps que no contacto res, però veritablement era una mica un allau impossible, com vostè diu, de processar en un termini de temps tan curt. Bé, en tot cas, primer aspecte a considerar, abans d'escollir companyia, és comparar. Comparar diferents ofertes, ni que sigui a grans trets, perquè sovint, com vostè diu, a través del web la informació és més reduïda, però si no tenim suficient, doncs truquem, val? Truquem per comoditat, més vegades perquè no ens agrada llegir i la informació, malgrat que reduïda, és amb una lletra petita. Aquest és un problema, no ens agrada llegir. No ens agrada llegir. I encara més quan és la lletra petita. I ens queixem, després ens queixem. És evident que en el mercat hi ha molts operadors, hi ha alguns que són els estrella, que són els que més coneixem, però és que, a més del tipus de companyia que tu vols, has de tenir en compte, doncs, a més del preu, que és bàsic a l'hora de contractar. Hi ha altres factors també importants, com els serveis de manteniment, la qualitat que ofereixen, els terminis de permanència o els procediments, complicats o no, per donar-te de baixa. I tot això, moltes vegades, ens sembla que no ens passarà i que no tindrem aquests problemes, però hem de saber què fer i a què estem contractant i com ho podem fer en cas que tinguem aquests problemes. Donar-te de baixa o a veure la permanència quan et cobren, quant de temps és, encara que han rebaixat força les permanències. Ja val a dir que de 200 euros a 150, avui dia estan ja pels 70, 80, ja van baixant una mica. Llavors, el següent pas és, ja ens hem connectat al web, tenim aquesta informació de base més o menys aclarida, fins i tot hem trucat a la companyia per tenir una mica més d'informació de primera mà. Com és d'important, no només al web, sinó, per exemple, a les mateixes botigues, que aquestes companyies de telefonia tenen a peu de carrer, doncs, per exemple, hi ha fulletons de publicitat on ens expliquen ofertes determinades, que després, que a l'hora de trucar a la companyia, ens hagin variat les condicions. Llavors, clar, aquesta publicitat que fa l'operadora de telefonia, quin valor té realment? És un valor perquè és absolutament vinculant. I no només les que t'ofereixen a les botigues o les que t'envien a través d'un missatge o d'un correu electrònic, sinó fins i tot les que publiciten a través de la televisió. O els anuncis televisius de ràdio. I nosaltres podem exigir, quan tenim en ment una tarifa i ens diuen que no existeix, és que ens enviïn via correu electrònic o correu ordinari, que ens enviïn quines són les ofertes que han tingut. Perquè, esclar, amb aquestes ofertes normalment posen terminis. I aquests terminis són els que nosaltres hem de tenir en compte. Abans que el termini s'esgoti, no poden variar les condicions de l'oferta. No. Per tant... En principi no. Això no vol dir que de vegades hi ha alguna companyia que ha hagut algun... Legalment, clar. Sí, legalment sí, però... Perquè si s'ofereixen una oferta, per exemple, fins la setmana que ve, dissabte de la setmana que ve, i nosaltres la volem contractar abans d'aquesta data,
ens l'haurien de respectar, l'oferta. Evidentment, no ens hauria, no, ens l'han de respectar, és un dret. Molt bé. Per tant, la publicitat, qualsevol tipus de publicitat, com diu la senyora Sabater, premsa, ràdio, televisió, online, fulletons, el que sigui, sempre és vinculant i podem exigir que ens respectin, no només que ens les envien, sinó que ens respectin les condicions que estaven explicitades en aquesta publicitat. A veure... Hi ha una altra cosa important, si m'ho permet. És que dintre de tot aquest àmbit, la majoria avui dia de les grans companyies, quan tenen reclamacions, ells tenen una atenció al client. Però és encara més important que estiguin adherides a les juntes arbitrals de consum. Això és una cosa que es fa a Catalunya a través dels municipis, a través de la Generalitat i a la resta d'Espanya de la mateixa manera. Això, malauradament, encara hi ha un nombre, crec que important, pel que jo he pogut detectar, encara crec que important que desconeixen aquest aspecte. És a dir, que la companyia que tu contractis estigui adherida al sistema arbitral de consum, perquè això, a banda que és un aspecte fonamental... És una garantia. No, però a banda d'això, per la pròpia companyia, ja els interessa, perquè és una manera de resoldre els conflictes quan es presentin sense necessitat d'acudir a judici, a via judicial. Però pel consumidor és una garantia. Una garantia per la companyia és un màrqueting gratuït, a més. Aleshores, què ofereix la Junta Arbitral de Consum? Doncs és resoldre aquests conflictes o discrepàncies, llavors és gratuït, és amb equitat, vull dir, hi ha un tribunal normalment d'un president i després una persona que representa a les associacions o als consumidors i una altra que representa els empresaris i en allà cadascú es posa la seva situació, la seva reclamació i l'altre doncs es posa les diferències, les discrepàncies que ha tingut i això el tribunal ho resol. Què passa? Això té valor de judici. Això és una cosa que és inamovible. Té el mateix valor que una sentència judicial. Sí, i si no estan d'acord, llavors sí que han d'anar amb... Però no acostuma a passar. No, que va tot al contrari. Les dues parts accepten l'arbitratge. Perquè és voluntari. Això també hi ha que tenir en compte. S'ha adherit a les juntes arbitrals de consum és una acció voluntària per part de les empreses i comerços. Ara anem a passar a un altre tema encara més desconegut per part dels consumidors i usuaris que contractem aquests serveis als diferents operadors de telefonia mòbil, que són una d'aquestes paraules anglosaxones que ben bé no sabem ben bé què vol dir, no sabem exactament què vol dir, però que sonen i que escoltem a gent que les diu i que ben bé... Què serà això de l'eslàming? A veure, eslàming, L'eslàming és el canvi de companyia sense autorització del client. Moltes vegades et truquen i diuen, escolti'm, vostè fulanet de tal, primer, saber com han contingut les nostres dades. Doncs dic, bueno, qui m'ho demana, no? Bueno, és que miri, li volem fer una oferta, perquè sí, perquè tal, faciliti'ns el DNI, el nom, la número de... Nosaltres no hem de donar res. Aquest tipus de trucada, si la volem acceptar, l'acceptem, i si no diem no ens interessa, s'ha acabat. Però molt important, sobretot hi ha un cert grup de persones, més aviat persones de més edat, o molt joves, que aleshores el que fan és, amb ànsies que els hi donin aquella oferta perquè els regalen un mòbil, perquè els regalen una tablet, perquè els hi donen més megas o més gigas, doncs aleshores faciliten dades que després aquestes dades se les queden i és un conflicte. No, i hi ha hagut casos que els hem comentat aquí al programa que de cop i volta una persona a l'endemà resulta que ha canviat de companyia. Exacte. No era conscient. No, això d'una a l'altra. Passa d'una companyia a l'altra sense haver autoritzat-ho. Exactament. Només per haver facilitat unes dades les quals no hauries d'haver fet. Un altre aspecte important és el tema de la portabilitat i dels terminis en els quals ens han de fer efectiva aquesta portabilitat. Aquí què podem dir? Home, la portabilitat, en el moment que tu et dones de baixa, en un dia l'ha de tenir el nou operador. O sigui, quan tu et dones... Un dia vol dir 24 hores. Però que et doni de baixa a l'operador que tu deixes no acostuma a... Això és més complicat, llavors... I aquí també m'he trobat jo, et truquen, et fan contraofertes, et demanen el per què vols marxar... En fi, a vegades és més complicat. És més complicat que no pas... Sí, però la qüestió és que la portabilitat és un dret que els consumidors tenim en el moment que consideres que la teva companyia no ha respectat les condicions que tu tenies contractades o que no ha complert. Això ens passa molt, perquè jo, per exemple, soc
soc àrbitra de consum. Sí. I una de les més queixes que tenim és quan fa la portabilitat, després és el tema d'internet a domicili, que venen amb els wifis, no? I aleshores les companyies Clar, quan parlem, perdó, de portabilitat, no parlem només de veu, també de dades. de tot. I pot ser de mòbil com pot ser de línia fixa. Sí. Aleshores tu el que demanes és, bueno, jo, perquè ara avui dia, com que tot és un paquet, tens mòbil, dades, fix, televisió, etc. Doncs aleshores la companyia amb la que tu deixes es resisteix molt. I sobretot quan és facilitació de dades triguen més d'un dia. I això no podem fer res, això estem intentant quan és... El que podem fer és pressionar Sí, i demà el que passa és i exigir el que I volem. quan és exagerat, evidentment, pots denunciar. Però tenen un termini més o menys establert que no et poden garantir. O sigui, tu el telèfon mòbil el tindràs a 24 hores, però la resta pot trigar més dies. Estem en directe, estem parlant amb la senyora Carme Sabater, estem parlant amb la presidenta de la CUS, de la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, aquí en bones mans, a les emissores d'Onda Cero Ràdio Catalunya, i avui parlant de tot allò que cal saber, que hem de conèixer respecte del fet que succeeix quan contractem qualsevol tipus de servei amb una operadora de telefonia. A Onda Cero Catalunya, amb bones mans, amb Carles Aguilar. Per cert, senyora Sabater, abans de parlar d'altres temes i comentant quins són aquells aspectes, clar, alguns d'ells quedaran fora de temps, perquè, com deia abans, no farem avui, per manca de temps, evidentment, una informació exhaustiva, però sí que hi ha un aspecte que crec que pot ser important per part del consumidor, de l'usuari que contracta aquest servei, que és el tema de la cobertura, perquè no totes les companyies, no totes les operadores de telefonia mòbil ofereixen el mateix tipus de cobertura geogràficament parlant. I això, segons on visquem, o segons on ens hem de desplaçar, pot ser important, oi? És molt important. Sobretot és important perquè has de tenir la garantia de que a la zona on tu necessites utilitzar les dades, el telèfon mòbil o la televisió, ha de tenir cobertura. A veure, normalment avui dia als grans nuclis urbans això no passa, hi ha cobertura pràcticament al 100%. Però quan te'n vas fora, una mica més lluny, te'n vas, no sé, a Peixers o te'n vas cap a certs llocs amb una mica de muntanya, aquí la cosa es complica. Si vol, li explico un cas que ens ha arribat de fa massa, que és una cosa molt curiosa, perquè és un soci que se'n va anar a passar un dia a la muntanya, al Pirineu Baix, i de cop i volta mira el mòbil i diu, ostres, estic connectat a Andorra. I aleshores li havien carregat com 30 euros. Sense voler estava connectat a l'operadora de telefonia d'Andorra. I deia, però com? Va intentar trucar, no li van respondre, cap d'un moment, 20 euros més. Caram. L'opció que va fer, i crec que molt acuradament, és parar el mòbil. Aleshores em deia, diu, però és que el problema és que altres operadores tenien cobertura, però la meva no la tenia. Llavors, quan vaig anar a un lloc que a més hi havia un bar, un restaurant, i va dir, què ha passat? I diu, no, és que aquesta companyia no té cobertura. I l'antena... Llavors es va connectar a l'antena més potent, que és la del servei de telefonia d'Andorra. Exacte. Això... Li van clavar 50 euros. 51 euros, més IVA. Més IVA, que són els 60, que tinc entès que quan s'arriba aquest topall es talla la comunicació. Es talla. Per evitar que, clar, si no la factura aniria pujant. Bueno, ell va parar el telèfon. No, però si no, en qualsevol cas, el topall són 60, això sí que ho sé segur. Llavors, què va passar? Doncs clar, el que va fer és que ens va dir què podem fer, vam trucar a la companyia va dir sí, és que passa això. Hi ha un truc per això, i em sembla que és un truc important, i és buscar el mòbil i desconnectar la itinerança. Perquè una cosa és que tu per Europa puguis connectar-te, però Andorra no pertany a la Comunitat Europea. Ho entenc, però fixi's vostè que si, per exemple, jo mateix estic
per dir, a la Seu d'Urgell, evidentment, no estic a Andorra i no tinc per què pensar que tinc que desconnectar la itinerància perquè estic a territori espanyol, no estic a Andorra. I llavors, potser me'n vaig 10 quilòmetres més enllà, direcció a Andorra, i automàticament el mòbil es connecta a Andorra. Exacte. Jo no tinc per què pensar que estant dins d'un territori espanyol tinc que treure la itinerància quan estic a 50 quilòmetres d'Andorra. Exacte, doncs això està passant en alguns llocs. Jo només el que recomanaríem a les persones que surtin fora i que no tinguin la seguretat de tenir una cobertura, doncs que ràpidament, abans d'anar-hi, parlin amb la seva operadora, els diguin on volen anar i què han de fer perquè no se connecti amb un altre. I és simplement desconnectar la itinerància. 3 o 4 conceptes més que avui volem aclarir, aquells que quedin fora de temps, un altre dia els acabarem de comentar amb la senyora Carme Sabater. A veure, moltes operadores, quan tu contractes el servei o fas una portabilitat, és a dir, quan et dones d'alta com a client, t'ofereixen un terminal, que el compris amb unes condicions avantatjoses. Què és el que hem de considerar, què hem de tenir en compte si ens ofereixen comprar un terminal? Doncs si ens ofereixen comprar un terminal a botiga, és simplement o bé online, o sigui, o telefònicament o a través de correu electrònic. Són diferents aspectes. Quan és en botiga tens 2 anys de garantia i la garantia no l'ofereix el fabricant del telèfon, sinó que l'ofereix la botiga. Perquè moltes vegades t'enreden. La botiga física on tu compres el terminal. No l'operadora ni el fabricant. No. La botiga física, que si és qualsevol de les que coneixem, s'han de fer càrrec. Després hi ha l'altra, que si tu fas telefònicament o a través de correu electrònic, ho pots fer i llavors la garantia és la mateixa, però tens 14 dies de desistiment. Vol dir, si tu decideixes no quedar-te amb aquell terminal, una compra online o telefònica. Aleshores tens aquells 14 dies de desistiment. I ho important, escolteu, encara que sigui incòmode, encara que ens ocupi lloc, encara que ens costi, guardem la factura, que és la garantia. Sempre. 2 coses més. Si ens volem donar de baixa de qualsevol servei que hem contractat amb una operadora, aquí, que ja ho avançàvem abans, aquí és on ens podem trobar amb moltes reticències. Sobretot si és portabilitat. Amb molts problemes. Què haurien de fer si ens, perdó per l'expressió, ens matxaquen amb trucades, oferint-nos superofertes, demanant-nos que no ens anem, que ens oferiran un terminal gratuït, etcètera, demanant-nos moltes dades que per fer-nos l'alta ni ens les havien demanat, i tot això es va complicant. Bueno, és que ho havíem parlat abans. L'slamming és allò que et demanen aquelles dades per intentar captar-te i canviar-te tu d'una companyia a l'altra sense que te n'adonis. Això és una. Un tema és l'slamming. Ara imaginem-nos que jo, per exemple, estic contractat amb X companyia i em vull donar de baixa, simplement, i em comencen a posar problemes. Bueno, no poden posar problemes. De fet, no te'ls poden posar. Que no poden no vol dir que no ho facin. No, d'entrada no te'ls posen. D'entrada t'ho accepten. Però això què vol dir? Que l'endemà o aquell mateix dia et truqui un comercial i comença a preguntar per què es vol donar de baixa. Quin problema té vostè? Escolti'm, és que miri, pago massa. Doncs no es preocupi, aviam, quina és la seva tarifa? Està, però escolti, li ofereixo això o altre. I moltes persones es queden, perquè llavors com que... A vegades milloren les condicions de tal manera que ara penses, mira, ara no me'n vaig. Però resulta que hi ha altres... Jo sí vaig preguntar, escolta, i això per què no m'ho ha dit abans de que li digui que em vull donar de baixa? Perquè llavors representa que s'està pagant X temps amb unes condicions que les podies haver millorat si haguessis estat suficientment hàbil per dir, no, jo em vull donar de baixa. Però llavors són estratègies comercials. Són estratègies, però també hi ha persones que llavors decideixen que tant si sí com si sí em dono de baixa perquè estic avorrit, perquè jo t'he trucat 50 vegades i tu aquestes vegades amb el que jo t'he demanat no m'has ofert absolutament res. Ja que parlem del tema de donar-nos de baixa, pot ser que ens demanin això, fa un temps passava, no sé, ara sí succeeix el mateix, que si volem donar-nos de baixa ens demanin enviar o un mail o un fax demanant la baixa per escrit. Això avui dia encara funciona o no? Podria ser, bueno, cada vegada menys. Perquè pregunto, perdó, si ens donem d'alta per telèfon
i no ens demanen res, la baixa hauria de ser de la mateixa manera, no? Sí, hauria de ser la mateixa. El que passa que suposo que són de les companyies, però abans era per fax, però com que el fax cada vegada es fa servir menys i ja ha No, estat... perdoni, li pregunta vostè a un adolescent avui dia de 15-16 anys què és un fax i no ho sap. Diu, com diu, perdoni? Bueno, doncs ho fan per correu electrònic o bé per telèfon. I, evidentment, com que ara totes les converses es graven, evidentment et demana vostè vol donar-se de baixa o com vostè vol donar-se d'alta, i això t'ho fan. Jo que només volia dir, per acabar, que es pot contractar per escrit, perquè pot ser dirigida per escrit, per telèfon o per internet. Amb els contractes que són via telefònica o telemàtica, tornem a dir, tenim els 14 dies de desistiment. A botiga no. A botiga, quan contractes i signes, acceptes les condicions. I després, jo crec que és important que la gent sàpiga què ha de saber abans de contractar. Que ha de demanar les dades de l'operador. Què vol dir? El NIF, el nom social, el domicili principal, una descripció dels serveis oferts i indicant tots els conceptes, no?, que inclouen la quota d'alta, la d'abonament, la facturació periòdica, les tarifes generals, incloent les quotes d'accés a tot tipus de quotes d'utilització, manteniment, possibles reduccions, tarifes especials. Després hi ha una cosa que no tenim mai en compte, els tipus de manteniment que estan inclosos dintre de la contractació. I no és tant pel telèfon mòbil, sinó per lo que és a domicili o a les empreses, no?, que és tota la xarxa que tens muntada a casa, que tens a millor dos... El terminal del wifi, el router, etcètera. I després, les condicions generals de contractació, indicant si existeix o no un període de permanència i la penalització en cas d'incompliment. Això són unes coses bàsiques que moltes vegades oblidem. Oblidem perquè anem il·lusionats, anem amb ganes de canviar, de disposar de més gigas, de disposar més... que em regalen això, que a més ara podré connectar-me des d'on sigui. I això ens ho venen molt bé amb una fantàstica campanya de màrqueting. Bé, avui ho deixem aquí. Continuarem en propers dies amb aquests i d'altres temes, tots ells relacionats amb els drets dels consumidors. Per acabar, recordem, si us plau, per qualsevol persona que tingui qualsevol dubte, que vulgui fer qualsevol consulta, el que calgui i que es vulgui adreçar a la CUS, on són vostès, on estan ubicats, telèfons, vies de contacte, etc. La central està aquí a Barcelona, Portal de l'Àngel, i després tenen tres delegacions a Lleida. Portal de l'Àngel, el telèfon és el 93 302 4138. Repeteixo, 93 302 4138. I el de Lleida és 973 27 02 20. 973 27 02 20, el telèfon de Lleida. I si no, via web, via web és www.cus-usuaris.org. Cus-mig. Mig, sí, perdó. Diguem-ho ben dit. Vostè ho sap quasi millor que jo. www.cus-mig-usuaris.org. Exacte. Senyora Sabater, presidenta de la CUS, molt amable, moltes gràcies i fins d'aquí pocs dies. Sisplau. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat t'han ofert aquest espai. Esteve, sempre més a prop teu.